Una tirada al plat social va encetar els actes del darrer dia de Festa Major de l'Hospitalet de l'Infant el diumenge 19 d'agost en honor al patró Sant Roc. Així, alguns aficionats i aficionades a aquesta pràctica es van apropar fins al camp de tir al polígon Les Tàpies per realitzar algunes tirades. L'activitat organitzada per la Defensora de la Caça va comptar amb uns 30 participants en un total de 5 esquadres que es van reunir a partir de les 9 del matí. La tirada és a 15 platos. El que más rompa pues es el ganador. En caso de empate pues haría un desempate y hay una diferenciación entre tiradores locales y tiradores forasteros. Esa diferenciación luego se nota en el tipo de premio, claro. La tirada va anar acompanyada d'un esmorzar per a tots els assistents que van venir des de diversos indrets de Catalunya. Cap a les 12 del migdia va ser el torn de l'homenatge a l'avi i l'àvia més grans del poble. Enguany són l'Elvira Boquera i Saladier, de 95 anys, i el Bernardo Gallardo i Serrano, de 93. Els membres del consistori municipal, encapçalats per l'alcalde i la pregonera Pilar Bo, van visitar-los a les seves llars. Dorm, s'aixeca, està sentada aquí a la taula i va doncs, a la taula a la cuina per a dinar o per a sopar o per a lavabo. I no, es porta bé, mos fa preguntes i se'n recorda molt del d'antes, que ara no se'n recorda de gaire cosa. Pues la vida que lleva es muy tranquilita, pero la verdad es que está muy bien atendido, con mucho cariño, mucha dedicación. Pues una vez al mes o así viene la doctora aquí a mirarlo, le hace una revisión y bueno, están controlados. A continuació, el casal d'avis d'Hospitalet de l'Infant va ser l'escenari de l'acte de reconeixement als avis i àvies socis del casal que aquest any 2018 compleixen 80 anys. Enguany, concretament, es van homenatjar 32 iaios i iaies, a qui se'ls va lliurar un pergamí d'homenatge i diversos obsequis. Nosaltres, desde luego, estamos contentos cuando celebramos este acto y otro como el del dilluns passat, cuando vemos que un teatro se llena, y cuando vemos que avui pues ha respondido la gente como se ve, pues esto nos llena de satisfacción para poder seguir trabajando, pero estamos muy contentos. Toda la Junta, ¿eh? L'alcalde Alfons García va dirigir també unes paraules a tots els avis i àvies. També, de totes maneres, i malgrat el pas del temps, doncs, evidentment, doncs, no ens agrada a ningú, simplement a nosaltres també tenim la felicitat, la satisfacció de que som d'aquelles generacions que, ha arribat a ser una mica gran, no s'ha dit que abans doncs, l'esperança de vida era més curta, era més limitada, la gent s'ha quedat més pel camí, eh? Però també és veritat que vosaltres heu pogut disfrutar aquests 80 anys una mica doncs, acompanyats de veure la satisfacció de criar els fills, no? Molts, la majoria més que tenim acompanyats de nets, no? I inclús suposo que alguns inclús de rebes nets. També cap a les 12 del migdia va tenir lloc l'encierro Pamplonica i el Chupinazo amb la sortida des de la plaça Catalunya que va reunir un bon nombre de nens i nenes que no es van voler perdre aquesta versió infantil de toros inflables circulant pels carrers del poble. La 31a trobada de gegants, grallers i altres grups festius, organitzada pel Foment Cultural, va arrencar a les 6 de la tarda amb la plantada a la plaça Berenguer d'Entença. Tot seguit es va realitzar el ballar gegants pels carrers del poble. En aquesta edició hi van participar els gegants de Tàrrega, els gegants de la Salva del Camp, els gegants de l'Hospitalet del Llobregat, els del barri de Sant Antoni de Montbrió del Camp, els gegants de Riudecanyes, els de Colllejou, els de les Borges Blanques, els gegants de Girona, els de Santa Bàrbara, els gegants de Vilanova d'Escornalbou, els capgrossos de Vandellòs i el cavallet de mar del Foment Cultural, els gegants i gralles de l'Hospitalet de l'Infant, amb el grup de tabalers Batuquets i el gigantó Frare Celestí. A 8:45 de la nit, la plaça va tornar a reunir tot el bestiari per realitzar la ballada final. Moltes gràcies, Tolla. La zona de penyes de Sant Roc va acomiadar la Festa Major el diumenge a la tarda amb un karaoke que va donar el punt final a l'11è any de la Festa de les Penyes. Dime si tú te vas, dime cariño mío, ¿quién me va a curar el corazón partido? Cap a les 10 de la nit, la zona del passeig marítim de l'Hospitalet de l'Infant es va omplir de veïns i visitants que no es van voler perdre un dels darrers actes de la festa, el gran castell de focs, aquest any a càrrec de la pirotècnia Dragon. Tot seguit hi va haver el tradicional concert d'havaneres amb els grups Barcarola i Benfort amb degustació de rom cremat a la plaça Coll de Balaguer. Va fugir.
Des de la regidoria de festes, el balanç d'enguany ha estat molt positiu. Molta gent amb tots els actes, destacar com cada any la Fideuà, la musclada o el vermut i el tobogan infantil. Molt contents perquè totes les entitats han tingut el seu espai, ha tingut la seva participació, per tant, agraïm a aquestes associacions i a aquestes entitats la seva col·laboració dins de les festes. Fa que engrandim molt les festes i, com no, fer un reconeixement i un agraïment molt, molt especial tant a la Comissió de Festes com a la seva tècnica, la Marta Hernández, i també d'una manera molt especial a les brigades municipals, tant a la de Medi Ambient com a la d'Obres i Serveis, per la seva ràpida resposta, per estar ahí cada vegada que surti algun cas inesperat. S'han portat molt bé i agrair-les el que han pogut fer durant totes les festes i la seva ràpida resposta. També des de la Comissió de Festes de l'Hospitalet de l'Infant es va valorar molt l'afluència de públic i la col·laboració de les entitats. En global les festes han sigut tot amb moltíssima gent, moltíssima participació de gent, i bueno, des de la comissió pues, agraïm sobretot a la gent que ha col·laborat en tots els actes, a tots els actes que han vingut, i després pues, de temes, és que no em podria, no, si digués un, me deixaria d'això. Puc dir lo del tema de l'Hotel Cochambre, que va ser la plaça, no cabia un alfiler, i tot en general, tot ha sortit extraordinari i ja està, agrair a tothom que hagi participat i la gent que ha vingut també, que per això ho muntem, no? Perquè la gent s'integri, vingui a les festes i disfruti de les festes, que nosaltres al final el que fem és això, no? Treballar perquè la gent disfruti, que això és el que ens porta i s'agraeix per tota la gent del poble. D'aquesta manera s'acomiadava l'Hospitalet de l'Infant de la Festa Major de Sant Roc el diumenge 19 d'agost, després de 6 dies amb més d'una cinquantena d'activitats per a tots els públics.